6.000 entitats registrades i un llarg passat ple de fites pel que fa a la participació activa i desinteressada de la ciutadania han motivat la decisió del Centre Europeu del Voluntariat de convertir Barcelona en la primera ciutat que exerceix la capitalitat del voluntariat. Els 13.000 voluntaris del Gran Recapte d'Aliments, els 2.500 dels Mundials de Natació o les més de 500 associacions que formen part de l'Acord Ciutadà per a una Barcelona Inclusiva són exemples que avalen aquesta tria, que ha permès a la capital catalana quedar per davant de les seves competidores, la ciutat portuguesa Guimarães i les franceses Rennes i Laval. Dintre de totes les demandes que ens feien, Barcelona ho complia amb escreix. Dintre de tot el que, tant com a ciutat, com recolza els seus voluntaris, com recolza les entitats. Aquest dilluns s'ha signat el memoràndum d'entesa per la capitalitat europea del 2014, amb motiu del nomenament de Barcelona, una ciutat que, segons el primer tinent d'alcalde, Joaquim Forn, ha estat històricament lligada al voluntariat i on les seves entitats cíviques i socials prenen tot el protagonisme. Som el que som gràcies al treball conjunt de gent que a cada municipi, a cada districte, a cada barri, estan realitzant. La dedicació altruista de les persones que participen com a voluntàries és vital per a la cohesió social de la nostra ciutat i dels nostres pobles, sobretot en unes situacions tan adverses com les que estem travessant. Durant aquest 2014 s'organitzaran diverses accions per commemorar aquesta capitalitat, entre elles el Marketplace, un espai per acostar les entitats al món de l'empresa i l'Escola d'Estiu del Voluntariat. Però les més innovadores seran la posada en marxa d'un programa específic d'activitats a les escoles barcelonines per fomentar aquests valors i la presentació d'una aplicació pionera que permet gestionar les necessitats del voluntariat. És una aplicació que permetrà connectar, si m'ho permet dir d'aquesta manera, l'oferta i la demanda en voluntariat, o sigui, la gent que té ganes de fer voluntariat amb les ofertes, amb les possibilitats que les entitats i els projectes donin a cada moment de voluntariat. Posarà en contacte una cosa amb l'altra de manera molt senzilla i a través del mòbil. Podeu consultar totes les activitats que se celebraran amb motiu de la capitalitat del voluntariat al web específic que s'ha creat i que s'anirà farcint d'actes a mesura que se'n vagin incorporant de nous.